Barcelona? Sí. Sí. Molt bé. Estaria bé doncs, saber més o menys dintre de cada esport que vosaltres d'alguna manera avui representeu aquí, doncs què us agradaria reivindicar o què us agradaria plantejar-li a l'alcalde? No estàvem reivindicant una mica l'esport un cop hem sigut mares. Vale, que costa molt, bueno, sembla que l'esport femení s'acabi quan vols tenir fills o així, i just ara estem unes quantes una mica més tornant a practicar el nostre esport després de ser mares, no? I que diuen a les dones de Terrassa que, o les esportistes o exesportistes, que es pot tornar, no? I que és un punt de desconnexió també de casa i que va bé, no? Clar, perquè fins i tot moltes es plantegen no tenir fills, és a dir, perquè clar, això és un trencament en la carrera esportiva, a nivell físic i a nivell de temps i a nivell de plantejament familiar i tot, no? Vull dir que el sacrifici moltes vegades... Tornes més forta. Doncs està bé que es digui. Sí, no? Està bé perquè vull dir... Mentalment segur, perquè els nens és molt més dur que fer esport, però físicament també perquè tens... Estàs més forta, eh? Però no, penso que no sé si hormonalment, la revolució hormonal que tens quan ets mare, això et dona un punt afegit, evidentment, depèn de l'esport, no?, també, perquè recuperar a vegades la forma física no és fàcil, però que és possible i que, bueno, és una mica animar a tothom a que primer que no es pari, que ser mare és una oportunitat espectacular i algo que no té... No, que cap medalla t'ho compensa, però clar, sí que és veritat. Sí, clar que sí. Que tornar, molt bé, doncs sí. Aquí teniu. Jo te les deixo, perquè elles estan amb moltes coses al cap, moltes preguntes o preocupacions o coses que els hi ballen al cap, que està bé que bueno, ara teniu l'oportunitat també de plantejar-li al Jordi. Molt bé, doncs quina comença. Sí, la veritat, ara és el que estàvem parlant una mica, no? Que el fet de ser mare, que et planteges que pues, deixes la competició, deixes el teu esport pensant que potser ja no hi tornes mai més, i a mi, doncs... I de cop et tornes a trobar un altre cop, al mig de tot, i competint una altra vegada al mateix nivell que estava competint abans, no? Això és una mica el que estàvem parlant ara, d'encoratjar una mica les dones, a les exesportistes o a les esportistes, de que no és un parón per sempre, sinó és un continuaré, no? I ara ho dèiem, el fet de que ser mare dona un plus més a l'hora de tornar a competir. I bueno, jo us ho puc dir, que fa tres setmanes vam competir i amb les senyores del hockey i bueno, estic molt contenta i vam fer molt bon paper a nivell estatal. I pel fet de ser dones, heu notat algun impediment al llarg de la vostra carrera? O... Discriminació, impediments, tot el que normalment s'associa a l'esport femení? Ho heu notat, de veritat, això? Es nota tant a nivell de, bueno, sobretot de premsa, comunicació, tot això. Premis, sí. Bastant. No, sí. Jo parlo pel nostre esport, per l'atletisme. Vull dir, amb l'atletisme els premis són sempre diferents. Ara s'està hi ha més igualtat, no? S'està igualant més la cosa, però al principi jo me'n recordo una cursa que vaig fer, que vaig quedar primera, i al primer noi li van donar un pernil i a mi no. Sí, que encara hi ha discriminació amb el reconeixement, diríem, no? Sí, i m'ha tanta ràbia perquè, dic, ja no pel fet del pernil, sinó que el mateix, no? L'esforç és el mateix són homes i nosaltres som dones, que tenim el mateix dret, els entrenaments són iguals i et dic, amb el hàndicap aquest, que quan som mares pues, tenim una mica de peron perquè s'ha de tenir. Jo tampoc vaig ni tan per on, però hi ha mares que sí, que segons l'embaràs que tenen i això... I, és més difícil després casa, poder tornar, no? Suposo. Però bueno, jo en principi això, i també els espais, jo em queixo bastant dels espais, que els pocs espais que tenim aquí a Terrassa. Falten espais per practicar esport, sí. En general. Sí. No esport femení, sinó esport en general. No, esport en general i el... Doncs mira que és de la ciutat, no? Més equipaments esportius, amb més clubs, amb més massa social al voltant dels clubs, també. El que passa és que ara jo diria que overbooking, perquè està bastant de moda això, almenys el córrer i el running, i això està bastant de moda. És veritat, això. A més, veus com a principis d'any, quan s'acosta la mitja marató, veus tota la ciutat, gent corrent, és com un fenomen. Sí, jo ho comentava amb la Laura, que jo, per exemple, hem fet
el grup aquest de dones que sortim del California Sport i això, i potser pues, diem, va, un dia hauríem d'anar a les pistes i... Però clar, on portes 30 o 40 dones allà a les pistes d'atletisme no et deixen entrar, entens? Perquè no, és que no podríem... I trobem a faltar, pues, això, una miqueta de... És que arrel d'això el que dèiem és que potser el que s'hauria de fer és, ostres, que els clubs s'impliquessin en donar continuïtat a aquest esport que, bueno, que sembla que s'acabi quan estàs fent esport de competició a alt nivell i ja està. Llavors, donar continuïtat, sobretot, bueno, a part del grup de dones, doncs a altra gent, no? Perquè també hi ha homes que... És que aquí hi ha una cosa, que en els clubs encara els dirigents són homes, que això és una de les coses també. Poques dones presidentes hi ha, no? I en les directives, jo, bueno, ho veig quan vaig a fer reunions, sí, que els que manen, diríem, encara són massa homes, no? Com passa en molts àmbits de la societat, en el món de l'esport encara es veu. Sí que és veritat que des de la base està creixent molt el tema, però... Però, bueno, direccions... però potser es podria, doncs, fer alguna línia de dir, ostres, els clubs que promocioneu la continuïtat de l'esport, doncs ara hi ha màsters, hi ha esport popular, hi ha les senyores del hockey, hi ha, doncs que poguessin tenir algun plus en, doncs, en alguna ajuda o per donar continuïtat a això, no? Perquè trobes que bueno, nosaltres amb la Cristina competim al Club Natació Terrassa amb els màsters, però bueno, és una secció una mica oblidada. I, ostres, és molt important, perquè és que et dona qualitat de... Hi ha espais per fer entrenaments, però estan sempre reservats a la gent que s'hi dedica. Nosaltres que ara comencem, és el problema, que no tenim espai per fer res. I ens hem d'acoplar, doncs, al poc espai que hi ha. Per exemple, Laura i jo entrenem amb els banyistes, que, clar, evidentment no pots entrenar clar, igual que si estàs en un grup que hi ha... L'esport de competició és diferent, clar, és d'un espai concret. I sí que hi ha espais molts per fer esports, però no estan... No sé, fer un reservat per la gent que és com la Sílvia, no tenen espai per jugar a hockey. Estic dient homes i dones, això, no? Vull dir que no és... Sí, no, en el nostre cas no hem sentit la desigualtat, eh? O sigui, sí que hem sigut igual de mediàtics home que dones i els premis han sigut idèntics per homes i dones, eh? Clar, més en natació, en hockey sí que no, aquí a Terrassa amb dones sí que... S'ha destacat bastant en futbol, que és un esport és molt masculí, sí. Tradicionalment, sí, i costa més, suposo, el futbol. I a sobre el Barça, que el Barça, vulguis o no, ens fa molt ombra, i allà les nenes, les més petitones, entrenen a les 10 de la nit, fins, o sigui, 9 i mitja fins 10 i mitja. I nosaltres entrenem abans, però els espais també compartim camp, ells tenen 4 camps per repartir entre totes les categories, i sí que es nota. I respecte a allò de que les dones que han sigut mamis, jo ara em vaig a Estats Units i hi ha dues noies que han tornat i són mamis i estan competint a la millor liga de futbol femení de tot el món. I... No és cap canvi, per això. No és cap canvi. No, però que sembla... Això és el que s'ha d'explicar a la societat, no? S'ha d'arribar aquest tòpic, que sembla. Que la dona, quan arriba a una edat i, no, i pareix, ja no serveix. Sí, clar. Això és el contrari. No, i que allargues la teva carrera, jo, per exemple, fins als 34, i allò aguantant al màxim, no, perquè dic, hosti, és que si no... No podré, no, se'm passarà l'arròs. Ja se'm passarà l'arròs, sí. I al final, doncs, pues, tornes i veus que competeixes igual i que es pot, no? Ha estat molt interessant escoltar així de viva veu aquestes esportistes, perquè Terrassa és una ciutat que ha donat moltes dones esportistes i d'elit, eh? Tu com penses o com creus que Terrassa d'alguna manera podria donar les eines adequades perquè aquesta igualtat en l'esport femení fos una realitat? Bé, doncs penso que ja ho has dit, no? Terrassa és una ciutat esportiva, una ciutat olímpica. Penso, a més, que durant els últims anys hem pogut veure com l'esport femení doncs, ha anat arrelant a la ciutat. De fet, doncs, hi ha molts clubs que estan fent una aposta important, però, malauradament, encara veiem doncs, que hi ha desigualtat i que hi ha certa discriminació en alguns aspectes vinculats a l'esport femení. Què podem fer? Doncs, primer, que tots els clubs de la ciutat, que tota la ciutadania prengui consciència d'aquesta igualtat d'oportunitats, que l'esport femení i masculí doncs, ha de ser igual i, per tant, s'ha de poder practicar en les mateixes condicions. I això vol dir doncs, que molts clubs també haurien de fer la reflexió, segurament doncs, deixar més espais perquè es pugui practicar aquest esport per part de les dones, que no sigui com una cosa secundària, no? Quan els homes doncs, han practicat l'esport en els horaris que els hi va bé, en els espais centrals dels equipaments esportius, després venen les dones. Doncs, això sobretot elles, doncs, hem d'intentar fer una feina amb els clubs de diàleg i de que prenguin consciència de que realment apostar per l'esport femení no només és dir-ho, només anunciar-ho, sinó que és doncs, fer accions concretes perquè es pugui practicar amb les mateixes condicions que
que els homes, i sobretot penso també que ells han de fer una reflexió, perquè ara veiem molt sovint doncs, que els dirigents dels clubs esportius encara són homes, hi ha molt poques dones presidentes d'entitats esportives, i això doncs, en molts àmbits de la societat, en l'àmbit de l'empresa, no? En àmbits culturals ho veiem encara doncs, molt sovint, en l'àmbit de l'esport, malauradament, doncs, encara s'ha fet molta feina, però encara queda molt camí per recórrer en aquest sentit. Per tant, penso que el que fa falta és sobretot que hi hagi consciència d'aquesta igualtat d'oportunitats. Molta pedagogia encara. Molta pedagogia i també treballar-ho des de la base, des de les escoles, no? Que no doni aquesta sensació doncs, que l'esport és una cosa d'homes i que no queda bé doncs, que una nena petita de 3 o 4 anys doncs, vulgui practicar esport des de petita. No? Penso que s'ha de fer molta pedagogia i s'ha d'explicar sobretot quins són els valors que també hi ha darrere de l'esport. No? L'esport és competició, però també l'esport és solidaritat, és participació, és cohesió social, és això que s'ha de posar en valor també. Molt bé, després de tenir aquest espai ampli on hem pogut tractar aquest tema, jo penso molt interessant, i amb aquestes dones, passem doncs a la part on nosaltres anem al carrer amb els micròfons del programa amb l'alcalde, i et traslladem totes aquestes preguntes. Escoltem primer el Ramon Tejedor, que és un senyor que tenia una petició que és de vegades motiu de controvèrsia sobre les zones blaves. Molt bé. Està tot perfecte, tot el que hi ha aquí, l'únic que trobo un inconvenient, que el carrer Bonmigió, degut a totes les instal·lacions deportives que hi ha aquí dalt, arriba un moment que nosaltres no podem aparcar. I li demanaria que fessi una zona blava al carrer Pla de la Mallera, que així encara que pagant podríem aparcar davant de casa. Vol dir, és l'únic que trobo, l'únic inconvenient que hi trobo aquí, perquè dic, nosaltres no podem aparcar. Vol dir, tens de deixar el cotxe a la carretera de Matadepera. Perquè està, venen aquí la gent, que jo que ho comprem perfectament, vol dir, no poso cap impediment, però clar, hi ha tantes piscines i tantes pistes i tantes coses que la gent ve a practicar de bord i deixa el cotxe allà. I el cotxe allà, doncs, a la que arribem nosaltres no podem fer res. Vol dir, això és l'únic inconvenient que trobo aquí, aquest barri. Els altres, perfecte. Bé, en aquest cas, l'opinió del Ramon, veiem la divergència que hi ha sempre d'opinions respecte a la zona blava, i moltes vegades, doncs, la ciutadania té aquesta percepció que la zona blava es fa per recaptar, per generar més ingressos, i en aquest cas doncs, es veu clarament que no. És un veí del Pla de la Mallera, és una zona doncs, molt tensionada perquè hi ha molta activitat esportiva, hi ha molt trànsit de persones, sobretot doncs, a les tardes, de 5 a 9 del vespre, que és quan es practica esport aquí a la zona olímpica. També li he de dir que en aquest mandat no posarem més zones blaves, per tant el Pla de la Mallera no està previst que es posin, en tot cas n'hi ha molt a prop, el 22 de juliol, al carrer de Rellinars, aquesta nova que hem posat a l'Avinguda del Mercet, i per tant no està previst, però en qualsevol cas el que s'ha de posar a relleu en aquest cas és que hi ha ciutadans doncs, que ho veuen com una garantia doncs, per poder garantir que hi hagi una rotació en l'aparcament i que aleshores doncs, que no hi hagi zona blava els veïns i veïnes puguin aparcar. Per tant, trenca el tòpic que la zona blava es fa per recaptar en aquest cas també. I penso que això també és important que es visualitzi això. La Quima López, ella planteja un problema concret d'unes voreres en mal estat. A molts carrers d'aquí a Terrassa hi ha les voreres que estan molt malament dels arbres. Jo concretament visc a la carrer Santa Maria Mazzarello i hi ha un parc que van nanos a jugar i concretament les voreres doncs, estan totes aixecades. De vegades he vist gent gran que ha caigut, fins jo mateixa de vegades m'he tremencat també i vull dir, això crec que s'hauria d'arreglar. La Quima, que parla del manteniment de la ciutat, això ho hem parlat moltes vegades en el programa. En els últims anys hem dedicat molts recursos a l'atenció prioritària de les persones que ho passen malament com a conseqüència de la crisi, i és veritat doncs, que hem deixat com a secundàries les partides vinculades al manteniment i la millora de l'espai públic. En tot cas, aquest any sí que farem una aposta molt clara, aquest 2014, amb els que en diem microprojectes, que són petits projectes en tots els barris, que han de servir precisament per això que ella comenta, doncs, per millorar l'espai públic, per dignificar-lo, i perquè estiguin doncs, en les condicions adequades doncs, perquè la gent hi pugui passejar i no hi hagi problemes. En aquest cas concret, precisament doncs, fa pocs dies vaig instal·lar el despatx en el barri de Maurina, vaig passar pel carrer Santa Maria Mazzarello i vam veure les condicions d'aquella vorera, i en tot cas el que li he dit és que els serveis ho van anar a mirar, que s'arreglarà, i si no hi ha cap inconvenient, doncs en principi al llarg d'aquesta setmana està previst que aquesta zona, que estava en males condicions realment, es pugui posar solució i s'arregli. Amb aquestes arrels tan grans, perquè són pins temes, també, grans i de fa molts anys que estan allà. Són temes aquests que també generen molta opinió, perquè els arbres, segurament si es traiessin, es tallessin els arbres, s'acabaria el problema, però després també genera un problema pel fet de que es tallin. No? Per tant, doncs, és un problema que a vegades la solució no dona resposta als gustos de tothom. No agrada a tothom. Però que s'han de prendre decisions. Ara la Josefina Valero ens planteja un tema de convivència amb els veïns. Una cosa que no sempre és fàcil
i que ella demana doncs, de l'Ajuntament que també s'hi pugui fer alguna cosa. El carrer Sant Crispín, i la queixa que jo tinc és perquè els veïns que n'hi han es tenen la roba en els balcons, mal estesa, perquè conforme la trauen de la lavadora, la tiren allí damunt del balcó, xorreant, renten les alfombres en el mateix balcó que baixa l'aigua xorreant, i les mantes igual, les estenen a la barana, el dia que això se trenqui ja n'hi ha un vidre ja escardat, el dia que això se trenqui, qui ho paga? La comunitat? La comunitat no, perquè nosaltres no tenim per què pagar el que fan aquests senyors, que es recullen coses de les containers de la basura i els posen dintre de casa. Això no, en una escala no té per què ser-hi, en una escala no. Que en si l'escala, mig la respeten, perquè a vegades també està xorreando. Tenim una dona que neteja, no neteja ningú, neteja una dona que se paga dels fons d'escala. Però aquestes coses es tindrien que ensenyar, que en el balcó no es pot estendre. De ninguna manera, perquè jo vaig pagar 50 cèntims fa molts anys per estendre uns pantalons del meu home. I ara elles estenen tot el que els dona la gana, la roba, ja t'he dit, jo crec que sortirà en pudor d'humitat, perquè és que està en un bolic, no la saben estendre. O sigui, que és la queixa que tinc, que podrien ensenyar-los a ser, que respectar els veïns, que no tindrem respectar les portes quan tanquen aquests cobous que posen tan forts, és l'única cosa que n'hi ha. Si això ho fessin, adelantarien molt, però, clar, com fan el que volen, no s'adelanta. Bé, aquest és un tema que ens preocupa, jo li agraeixo també la seva aportació. És un tema que ens preocupa, la convivència en determinades comunitats, doncs que per diverses raons, per les diferents cultures, les diferents maneres de concebre l'ús de l'espai públic per part de les diferents ciutadans i ciutadanes que hi viuen, doncs a vegades poden produir petits problemes de convivència. En qualsevol cas, també tenim un servei, Dret Civil i Ciutadania, un servei que està especialitzat en atendre aquestes comunitats, en explicar les normatives, en poder donar respostes i solucions doncs, als petits problemes que hi hagin de convivència. L'Ajuntament no ens podem ficar en un espai privat i solucionar-ho directament, però sí que podem donar eines, sobretot als presidents de les comunitats, que fem moltes reunions molt sovint de presidents precisament doncs, perquè aquests petits problemes de convivència s'acabin. En tot cas, jo el que els diré als dinamitzadors comunitaris que tenim al barri de Can Anglada, que parlin amb aquesta senyora, que vagin a visitar aquesta comunitat i que vegin realment quins són els problemes, que són problemes que ens preocupen, que a vegades es poden considerar doncs, petites coses que no tenen importància, però que si no se solucionen, doncs encara les conseqüències més endavant doncs, poden ser molt pitjors. I gràcies doncs, a moltes intervencions de professionals, doncs, realment hem aconseguit solucionar molts problemes. Per tant, jo em miraré aquest cas concretament i direm doncs, als dinamitzadors comunitaris que es posin en contacte amb la Josefina. No sempre és fàcil, no?, conviure diferents cultures, però també vull dir, el tema de parlar-ne i de posar en comunicació també és bo per arribar a una entesa, no? El diàleg, no?, per millorar la convivència, sobretot el primer que hi ha d'haver és diàleg. Si cadascú viu a casa seva i només ens dediquem a criticar-nos uns als altres, sobretot penso doncs, que hem de facilitar aquests espais de trobada, aquests espais de mediació per tal de buscar solucions a problemes que a vegades no són volguts. Moltes persones no molesten per molestar, sinó que a vegades doncs, és fruit de les tradicions, de la cultura, de la manera d'entendre, com deia, doncs, l'ús de l'espai públic, però tenim molt clar que aquests problemes s'han de solucionar d'arrel, perquè si no, doncs, les conseqüències poden ser molt pitjors a la llarga. Jo l'alcalde que l'haig de fer és felicitar-lo, però també ja donar suggerències perquè sàpiga els ciutadans què volem de la ciutat, que és la casa de tots nosaltres. Jo visc a la vora 22 de juliol, que és a la carretera de Llinars, que hi ha una parada d'autobús, hi ha d'haver moltes, però quan tinc d'agafar l'autobús tinc bastant fred, perquè no hi ha un protector de l'aire que ve de Montserrat, que encarrila l'aire el 22 de juliol, i allà els pobrets de nosaltres no sabem què fer. Ens hem d'anar als pisos que hi ha allà al costat, que fan cantonada amb la biblioteca, i que hi hem d'estar pendents si ve l'autobús o no. Això, la parada d'autobús l'agafem molta gent gran. És una cosa que hauria de protegir-la, perquè necessitem l'ajuda del nostre alcalde perquè nosaltres estiguem més a gust. O sigui, com a suggerència només tinc aquesta. Però si la fa, el felicitarem. I tots els avis, sobretot de Terrassa, estarem molt feliços de que el nostre alcalde ens ha escoltat. Felicitacions i aviam si tinc sort i un dia ho arreglem. Gràcies, alcalde. Gràcies a aportacions de persones, a les persones que utilitzen els serveis públics, que utilitzen l'espai públic, també es pot millorar i es pot avançar. I l'exemple el tenim en aquest programa, que també doncs, a partir de propostes i a partir de suggeriments de la gent doncs, millorem la ciutat. En aquest cas, ho hem de dir que els serveis de mobilitat han anat a veure
aquest espai, s'ha comprovat doncs, que aquesta vorera és suficientment ampla com perquè es pugui posar la marquesina i, per tant, si tot va bé, jo li puc dir al senyor Josep que al llarg del segon trimestre d'aquest any posarem una marquesina. Que la posarem, agrairan, la posarem... perquè en dies com aquests, com ben avui, aviat, per exemple, que es veu que és una zona on corre bastant l'aire i llavors ell... I una parada molt concorreguda, un lloc molt central també de la ciutat i molt utilitzada per la gent gran i per tant doncs, per facilitar l'ús del transport públic, perquè el que sempre ho diem també en aquest programa, no? Quan hi ha qüestions vinculades a l'aparcament, a la mobilitat, sempre diem que una alternativa molt bona, molt competitiva i és el transport públic i per tant també hem de fer doncs, que aquests espais d'espera siguin el més agradables possibles per facilitar que la gent utilitzi el transport públic. Quan sortim a buscar persones que ens diguin alguna queixa o alguna pregunta o alguna suggerència per l'alcalde, hi ha moltes preguntes sobre temes que sembla que preocupen molt. Un d'ells és el tema de l'aparcament i ens hi trobem molt, molt sovint que la gent doncs, es queixa d'això. Bueno, aquesta zona, pues, un pàrquing aquí, aquesta plaça tan maca que hi ha aquí darrere, i bueno, crec que això se solucionaria. Això, una, i després, pues, bueno, jo crec que aquesta zona està molt bé i bueno, pues, per aquí res més. A Terrassa, pues Terrassa també és un problema per aparcar, per caminar, fabulós, estupend, però això, que l'aparcament de los cotxes està molt, molt malament a qualsevol puesto que vagis. Bé, un altre missatge que expressa aquesta preocupació que hi ha per l'aparcament, sobretot en aquesta zona, molt tensionada, molta activitat esportiva, sobretot, com deia abans, doncs, en les franges de la tarda. Segurament un aparcament a la plaça de Can Roca resoldria aquest problema, però malauradament també estem en uns moments molt difícils. Penseu que un aparcament soterrat, en el cas del que vam fer el 1 de maig, costa 5 milions. Per tant, és una inversió molt alta, que en aquell cas doncs, vam poder fer gràcies als fons que ens van venir d'inversió de l'Estat, però que en aquest cas, com a conseqüència de la crisi, no podem fer aquesta inversió, que a més, moltes vegades ens trobem veïns, ens trobem comerciants que ens reivindiquen que fem aparcaments soterranis i després d'aquests aparcaments no tenen la sortida i el grau d'utilització que voldríem. Per tant, no és garantia de que solucioni el problema de l'aparcament, un aparcament soterrani. En tot cas, en aquesta zona sí que hem fet algunes actuacions, hem fet aquesta zona blava que esperem doncs, que garanteixi aquesta rotació i que tothom doncs, pugui trobar aparcament quan vinguin a fer esport. I igualment, també hem de dir-ho molt clarament, que la gent ve a fer activitat física aquí, també és fer activitat física venir a peu o venir en bicicleta. Vull dir que també hem d'animar els ciutadans que puguin a que utilitzin aquests mitjans de transport més sostenibles i més saludables, perquè no té sentit anar a practicar esport i voler anar amb el cotxe fins davant de la porta de l'equipament esportiu, que facin l'escalfament previ o que utilitzin també, com deia abans, el transport públic o que vagin a peu. Terrassa és una ciutat que, per sort, per les dimensions i per les distàncies, gairebé es pot anar tot arreu a peu. Per tant, doncs, hem d'animar la gent que també utilitzi aquests altres mitjans i no sempre pensin amb el vehicle privat, però també sóc conscient que hi ha un problema en aquesta zona i que esperem que les actuacions que hem fet i algunes que també tenim previstes de fer puguin resoldre en gran mesura aquest problema. Doncs ho haurem de deixar aquí. Encara teníem algunes preguntes que eren del mes anterior, però intentarem recuperar-les al proper programa. Molt bé. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció i els esperem al proper amb l'alcalde. Sí.